Hola, com esteu? Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts a la Rambla, la tertúlia que fem cada dia a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Des del Penedès ens mirem al món i parlem una mica de tot. Avui ho farem amb el Josep Arasa. Bon dia, Josep, com estem? Sociòleg, amb la Íngrid Vilanova, traductora, i amb el nostre entranyable Joan Terrada, empresari. Avui tornem a reprendre les tertúlies, diguéssim, habituals. Perquè, bé, de fet ja ho vam fer amb els futboleros, les tertúlies habituals, després d'aquest parèntesi, hem de fer les tertúlies nadalenques, que hem tingut, per cert, han funcionat molt bé, on hem tractat diferents temes. Avui tornem ja a l'actualitat del dia a dia. Abans d'entrar, ja us avanço el tema, el primer tema que tocarem, el tema d'aquesta xacra absolutament indigna, que és la violència masclista i que ha colpejat, bé, que no para de colpejar, però que a més a més en 24 hores 4 dones mortes, i que a més a l'Alt Penedès resulta que hi ha hagut dos casos en qüestió d'una setmana, un assassinat d'una dona a Pontons, que doncs la persona, la seva parella que la va assassinar, la va enterrar dins la seva pròpia finca, i després el cas d'aquesta nena, una nena de 16 anys violada, aquest cap de setmana a Vilafranca. En parlarem per fer una mica una reflexió sobre què passa amb això de la violència masclista, que a més a més no decau, qüestió de lleis, etc. Però abans, i perquè us comenceu ja a mentalitzar, anem a les portades, anem a fer un repàs al que diuen els diaris, perquè hi ha diversos temes, molts temes damunt la taula, i òbviament a nivell ja internacional el tema, doncs, que està ocupant totes les portades, i comencem per La Vanguardia. Lula pren les regnes amb el desallotjament exprés del campament golpista, de l'intent de cop d'estat, així, d'una manera absolutament, en fi, molt estranya, dels bolsonaristes, aquest no acceptar els resultats electorals. Ja va passar als Estats Units, ara està passant al Brasil, i que va passar diumenge a Brasília, amb l'ocupació de les seus principals del govern. La Vanguardia, que se'n fa ressò, i també la Vanguardia, en un altre titular més petit, la policia tenia fitxats 3 dels 4 assassins de les seves parelles, d'aquestes 4 dones mortes en qüestió de 24 hores. Anem a la següent capçalera, el diari Ara, també centrat el titular principal, Lula crida al Brasil a unir-se per salvar la democràcia. El fracàs de l'assalt, en titular petit, el fracàs de l'assalt no suposa la fi del bolsonarisme i situa l'exèrcit al punt de mira. I Bolsonaro, per cert, que està als Estats Units, callat, de fet l'han ingressat perquè sembla que ha tingut una indisposició intestinal, estava a l'hospital, es demana ja, doncs, que sigui extraditat, veurem com acaba el tema. Anem al punt avui. El punt avui, que el seu titular principal el dedica a aquesta cimera hispano-francesa, el 19 de gener. 19G d'unitat. Esquerra s'afegeix a la protesta contra la cimera. Caldrà veure què fa el president de la Generalitat, Pere Aragonès, que pot haver-hi una situació una mica estranya. És un tema que potser en parlarem. I acabem el repàs dels titulars de la premsa, les portades. Òbviament, anem al Brasil. El Correio Brasiliense, que és una capçalera que s'ha dit, molt important al Brasil, que s'ha dit a Brasília, on hi ha la seu del govern. Lula, l'STF, és a dir, el Tribunal Suprem, el Congrés i governadors s'uneixen contra els colpistes. S'ha de dir que a nivell de premsa, sobretot, en general, però d'una manera molt unànime, hi ha hagut una reacció absolutament unànime, diríem, contra aquest intent de cop d'estat al Brasil. Senyors, Josep Arasa, Íngrid Vilanova, Joan Terrada, Joan Terrada, recuperem el tema que us he dit. Començarem pel que ara ens toca de més a prop, que és aquesta xacra de la violència masclista. Una primera ronda, vosaltres mateixos. Jo ja he dit el que havia dit al principi. Cap sorpresa, fixa't, un dels subtitulars que has llegit és que 3 dels agressors ja estaven fitxats i se sabia. Estem plens de fills de puta i si això no hi posem remei no ho arreglarem de cap manera. Si ja se sap, si ja es veu, no? Un ordre d'allunyament. Si un ordre d'allunyament va a la pel i es torna a allunyar. El que hi ha d'haver són unes lleis molt més dures i que la fa la pagui. I el que toca una dona, doncs 20 anys a la presó i ja veuràs si te n'enterraràs. No pot ser, no podem permetre
que siguem incapaços de defensar la nostra societat, els fills, les filles, els homes o les dones, és que és on estem arribant, on estem arribant. Casualitat també els dos del Penedès, que un és de Barcelona, que fixa't la sang freda d'aquest paio, que el cul la compra amb un raconet, una terra baratíssima que no servia per res, i sort dels de l'Ajuntament, de Pontons, del tinent d'alcalde, del Tutu, que van sospitar, que van sospitar, i que s'hi havia enterrat algun animal, que s'hi havia alguna cosa, i al final els dos són prenes. Però que si no, no es troba mai més, aquesta persona. La sospita del tinent d'alcalde, des del primer dia era aquí, i ha enterrat una persona. Sí, sí. I el preníem una mica de, que no miri tantes sèries. Sí, sí, sí. Saps? Imagina't, eh? I l'han trobat, eh? Vull dir que dius, ostria, tu, quina... Mare de Déu Santíssima, 6 morts, Ingrid, deies... Sí, el que passa és que no sé si compten aquestes últimes dues que han sortit ara. Ingrid. A veure, per on començar? Sí, per on començar? A més, penso que seria interessant lligar lo de Brasil, perquè crec que no són fenòmens independents. És a dir, el ressorgiment d'aquesta violència contra les dones, que no és només contra les dones, és contra les dones, és contra els immigrants, és contra etcètera. Va tot molt lligat. És a dir, hi ha un ressorgiment d'una extrema dreta defensant el que ells consideren uns valors eterns i inamovibles que comencen amb la supremacista de l'home, que és la base del sistema patriarcal en el que vivim. I sobretot, penso que és molt important tenir clar que una violació no té res a veure amb el sexe. És una qüestió de poder. Igual que el Bolsonaro. Igual. Bé, la casuística dels feminicidis va més enllà d'un criteri judicial o d'un criteri sexual. Hi ha moltes causes. Hi ha un criteri també cultural. Però clar, és que si ho comparem amb Itàlia, a Itàlia, amb una cultura semblant a la nostra, hi han hagut 59 feminicidis el 22. A l'estat espanyol hi han hagut 99. 20 més, per exemple, que a França. Aquí podríem estar parlant de problemes d'estructura de la justícia. La justícia no ens està funcionant bé. No ens està funcionant bé la policia. És més que evident perquè no està prou ben dotada. No ens està funcionant prou bé l'ensenyament. Ni els mitjans de comunicació, que avui sapiguem de què un nen, una nena, i s'introdueixen en la pornografia a l'edat mitja d'11 anys. Aquest factor també és importantíssim. Sí, però perdona, aquí els mitjans de comunicació, això en tot cas serà el lliure accés a internet. No, home, clar, perquè és que al final... Evident. O sigui, és el lliure accés a internet. Perdona, jo no hi he posat en cap moment. No hi he comentat com la pornografia a partir del moment en què estem parlant de sexe. Avui en els mitjans de comunicació no hi ha pornografia. S'està rebent la pornografia a través d'altres mitjans, però també és un factor que ens està afectant. Tant el sexe avui es considera una imitació del que és la pornografia, que això vol implicar unes violències. L'ensenyament, tenim uns fracassos en l'ensenyament únic. Però també hi ha un altre factor que encara és bastant més important. El 30% de la població de Catalunya està sota el llindar de pobresa. Aleshores, quina situació de concòrdia i de pau hi pot haver en una casa que no saps com pots arribar a final de mes? Quina situació pots passar i viure mentre el polític et diu blanc quan en realitat està fent negre, blau o vermell? Quan la veritat ha desaparegut del panorama. És a dir, és molt polièdrica la situació. Això estic d'acord, però a veure, sí. Aquí estem parlant de casos, o sigui, on hi ha molt... És a dir,
casos de persones que maten les seves exparelles, independentment de quin, i que no tenen segurament problemes econòmics, és a dir, persones que simplement diuen, escolta, doncs aquesta persona era meva i no accepto que vagi amb un altre i la mato, m'entens? Vull dir que aquí... Recordeu la frase, la maté perquè era mia. Correcte, aquesta frase, exacte. Insisteixo, és una qüestió de poder. I amb això, el fet que hi hagi una pobresa o generalitzada, què té un home quan perd la seva capacitat d'aportar el sostén? Perquè li diuen, si tu no aportes els diners a casa, no ets home, no serveixes. Llavors, des del moment que ell considera que és un zero a l'esquerra, i torno a lligar-ho amb, per exemple, el trumpisme. Si tu veus la gent que vota el Trump, són gent que veuen, gent blanca, que veuen com els negres prosperen més que ells, que les dones tenen millors feines que ells, etc, etc. Què passa llavors? Aquesta gent han de manifestar el seu poder. Com manifesten el seu poder? Han de dir, segueixo sent home. Com ho manifesten això? Atacant el menys poderós, el que ell percep com a menys poderós, atacant a la dona, atacant els nens, atacant els immigrants. Però això és una cosa transversal. És a dir, la violència masclista és transversal. Pot ser d'una tendència política o no política. Vull dir, pots estar en una situació econòmica més feble o no feble, o ser un tio... No està tan clar, això. No està tan clar. És a dir, hi ha molts factors que ajuden a una persona a esdevenir violenta contra el més feble. I un d'ells és la inestabilitat econòmica. No és l'únic factor, però també és un dels factors. És el factor cultural. I les lleis quan les companyes de classes treuen millors notes que ells, per exemple. Quan la companya de classe d'universitat resulta que li donen la feina millor pagada. Tot això, que és com un és l'expressió de que ell ja no domina la societat, que en aquest estem parlant de violència masclista, sí. Feminicidis, quan a nivell social, com a home, està perdent aquesta percepció de que ell domina la societat, necessita imposar el seu domini. Estem fent tertúlia aquí amb el Joan Arasa, empresari, amb la Ingrid Vilanova, traductora, i amb el Josep Arasa... Ho he dit bé? Sí. Joan Terrada, empresari, la Ingrid Vilanova, traductora, i amb el Josep Arasa, sociòleg. Escolta, parlant d'un tema molt seriós, com és la violència masclista, estem barrejant diferents conceptes, perquè és un tema molt complex. És un tema molt complex. Tu parlaves de l'educació, i penso que en aquest sentit s'ha de dir que a nivell d'educació a les escoles, i des de ja fa molts anys, aquest tema es té molt clar. És a dir, les generacions que pugen tenen claríssim el tema de la igualtat de gènere. Jo puc parlar pels xavals que jo conec del meu entorn i són molt sensibles amb aquest tema. Ho tenen claríssim. Una altra cosa és aquest, allò que deies tu abans, aquest, bueno, que ho deies d'aquella manera, aquest lliure accés al sexe de tot i el sexe de tot tipus que hi ha a nivell de xarxes i d'internet. Sí, això fa que hi hagi unes imatges del sexe absolutament depravades. I veiem manades de nens menors violant a nenes, per exemple. No? Aquest és un altre tema. Els números que tenim aquí a Espanya és dels més elevats de la Unió Europea, malauradament, però els números de la Unió Europea són elevadíssims. Tampoc podem... No, és que no podem estar contents que n'hi hagi ni un de feminicidi ni de violació. Els números de França, que és un paradigma de la cultura, de l'educació i de la formació, no són macos, eh? 79. No són bonics, eh? No són bonics, eh? I les violacions i els feminicidis que hi ha hagut, els assassinats, déu-n'hi-do, eh? Així que, per tant, dius, sí que aquí en tenim més, eh? Però està passant a tot arreu, i amb això sí que estic d'acord amb la Ingrid, que per mi aquest masclisme que està sortint, jo el trumpisme, que aquell paio que perd les eleccions i que digui que no accepta... És que quan arribem a aquest... Hi ha molt poca diferència del tram al Hitler, eh? Molt poca, eh? Vam començar així, eh?
Aquest és un altre tema, Joan. Aquest és un altre tema. Però m'agradaria ara provocar-vos una mica. Digues, Josep. Hi ha una cosa que estem canviant aquí. Jo no he parlat del sexe i la formació sexual dels nanos, que aquest és evident. Jo t'he parlat de dos criteris. Primer, el criteri del fracàs escolar. Tenim una societat molt complexa que no ha pogut assimilar tota una quantitat de gent sobrevinguda, ni pot assimilar tots uns problemes econòmics que tenen dintre les famílies que realment ens porten situacions d'inestabilitat dintre l'ensenyament. I, en segon lloc, he parlat de pornografia, no he parlat i de la difusió de la pornografia com a escola de formació, si vols, sexual. I en aquest cas, la pornografia és una permanent violació del més dèbil, en aquest cas de la dona o en aquest cas del company-companya en les relacions homosexuals, el dèbil, etcètera. És a dir, això no és formació sexual, és deformació sexual. Ben apuntat. Escolteu, un altre tema, o sigui, el tema de la seguretat, és a dir, del cos legal que ha de protegir els ciutadans davant d'aquestes circumstàncies, en aquest cas a les dones. Anem a provocar. És a dir, les dones a la nostra societat se senten insegures d'anar pel carrer a determinades hores, etc. Això no pot ser, és una societat malalta, estem d'acord? I en canvi, a altres situacions... Ho dic, jo tinc... I ara vaig a provocar, uns familiars meus que viuen a Dubai. I em diuen, escolta, allà... Podem parlar el que vulguis, però a Dubai, estic dient, Però allà les dones podem anar pel carrer a l'hora que vulguem, tranquil·líssimament. Sí, amb vel no pots votar, no pots conduir, et somet al marit que als 16 anys ja et van donar... Bueno, Dubai és més... És una meravella, A Dubai és més laxa. No. Clar, no et tocarà ningú al carrer nou perquè ja t'ho fan a casa. D'acord, però és aquella gran... I això el sociòleg... És aquella gran paradoxa entre que... Allà ja s'entén bé, això, Vull dir, però és aquella gran paradoxa que a més està molt estudiat, tant per politòlegs com per sociòlegs, etc., que dius, ostres, els sistemes, evidentment, que donen llibertat, tenen aquestes escletxes difícils de controlar i, en canvi, amb sistemes més autoritaris, com a mínim, el que és la seguretat queda més controlada. M'has reafirmat en el que jo he dit. En una societat on l'home sap que és el que domina, no necessita dominar d'una altra manera. En una societat on l'home sap que és el que controla tot, no necessita controlar d'una altra manera. I, a més, en una societat on la dona pertany a un altre home, els altres homes no dominaran aquesta dona perquè ja està dominada per un altre home. Voldria explicar una anècdota, i no és a Dubai, és aquí. Vaig entrar en un grup de gent, jo sóc soltera, no tinc home al meu costat, formalment, i llavors s'entén que no hi ha cap home que em domini. S'entén que jo no pertanyo a cap home. En aquest grup hi havia dos homes que tranquil·lament em feien una pessigada a la galta. Estem parlant d'ara, o sigui, no era una nena. No, estem parlant d'ara, a mi. A les dones dels homes, que les coneixien més i millor, que eren més íntimament amics d'aquelles dones, ni tocar-les. Per què? Perquè no hi havia cap home al qual jo pertanyia, que volia dir que jo era un mercat obert. Ben vist, sí, tu poden fer la pessigada, a les altres no li feien la pessigada. Això és perquè les dones poden caminar tranquil·lament per Dubai. Sí. Veiem, sense treure-li... Estem fent tertúlia, només ho dic perquè en diuen després els oients que ens segueixen. No dius que... Amb l'Ingrid Vilanova, que ha acabat de fer aquesta intervenció, amb el Joan Terrada i amb el Josep Arasa. Josep, sociòleg, digues. Veia, sense treure res del que estàs dient a nivell teòric, a nivell pràctic,
La seguretat la partim, la tenim en diferents espais, no? Una podria ser la qüestió legal. La qüestió legal, tenim un marc legal més o menys estandarditzat amb la normativa europea de protecció de la dona i de més. Però anem a Vilafranca. Quants jutges canvien o passen a l'any? Quants jutges tenen propietat? Quina dotació informàtica té aquest jutjat? Quina situació està tot l'operatiu de Mossos d'Esquadra? Quants Mossos d'Esquadra, per exemple, tenim a la nit? Tenim un cotxe que si està a Pontons i ha de baixar fins a aquí a Vilafranca, estarà 3/4 d'hora abans no haurà arribat. I així podríem anar seguint amb tota l'estructura de seguretat. És a dir, quan parlem dels nostres drets i deures, hi ha també a darrere totes unes estructures que estan infradotades, que el govern, no tan sols el govern català, aquí no oblidem que cada any des de Catalunya ens roben, ens prenen 20.000 milions d'euros que van cap a Espanya i que no tornen, i amb aquests també podríem ajudar a que hi haguessin menys feminicidis. Aquests diners, perquè són dues línies paral·leles. Evidentment que la violència masclista té una línia molt marcada, però la violència en general, la inseguretat en general, d'aquí molts pocs mesos veurem que a les enquestes que fan la preocupació número 1 de la ciutadania serà la seguretat. Això en pocs mesos, en 15 mesos, ho tindrem sobre la taula. Ja ho és. Per tant, ja ho és. Encara no surt. En totes les enquestes, seguretat és el primer tema. Hi ha una cosa que és importantíssima, que és l'habitatge. I l'habitatge veiem que per treure un ocupa d'una casa estàs un any i mig. O dos anys, aquí anem a parar amb això que dius, home, que estem més o menys amb uns estàndards judicials de la mitja europea, i no és cert. Si nosaltres mirem, primer, les lleis que tenim aquí no tenen res a veure amb les europees, amb respecte a la propietat privada, en lloc d'Europa hi ha el dret d'ocupació, no existeix, t'agafen, et foten al carrer, ja està. Però, a més, fixem-nos en la quantitat de jutges i de policies que tenen per habitant, doncs el nostre entorn, mirem el promig que hi ha, això són uns ratis que estan publicats, i estem a la cua, som l'últim de la Unió Europea i Catalunya l'últim d'Espanya. Per què? Perquè no tenim diners, no ens arriben, no podem obrir més Mossos perquè no els podem pagar, com ens falten metges, com ens falten professors, ens falta educació, ens falten habitatges, i habitatges socials, no, però comencem i totalment d'acord. Comencem perquè ens falten habitatges. Si tinguéssim aquests 20.000 milions, vull dir, seria... Les coses canviarien. I a més, no oblidem, repeteixo, fracàs escolar. És a dir, no tenim prou ensenyants i ni control social sobre l'ensenyant en un moment en què hi ha unes grans vingudes de persones de fora, que estan en una situació pitjor la nostra, i no els podem ni atendre com realment mereixerien. O no els podem crear ni una frontera perquè no entrin, creant fàbriques en el seu país. I aquesta situació també és important. Venen d'unes cultures, alguns d'ells molt masclistes, i no vol dir això que ells siguin els que provoquen els feminicidis, però sí que es creen unes inestabilitats socials que comporten moltes vegades aquestes violències de les quals tu parles. Però és que, a més, no tenim la policia per poder-ho agafar i parar ni aplicar aquestes lleis, que possiblement tampoc no siguin les més ajustades. Ni tenim les lleis, ni tenim els jutges, ni tenim la policia, ni tenim els pisos, ni tenim... I podem parlar del Penedès, podem parlar del Vilafranca, d'això, Estem a la Rambla, que sí que tenim és la Rambla. La Rambla que torna cada dia en el seu format normal a Penedès Televisió i Ràdio Vilafranca. Avui fent una tertúlia realment molt animada amb el Josep Arasa, amb l'Íngrid Vilanova i amb el Joan Terrada. Per cert, canviant una mica de tema, per ja aquests últims minuts dedicar-los a un altre tema. Aquesta cimera del 19 de gener, aquesta cimera hispano-francesa, on Emmanuel Macron i Pedro Sánchez es trobaran a Barcelona. És una oportunitat, com per exemple diuen formacions polítiques com Comun o PSC mateix, o és una provocació, com s'han afanyat també a postular-se junts, amb Puigdemont al capdavant, que és el primer que ja va demanar una protesta, també la CUP, i Esquerra Republicana, que doncs, també s'ha sumat a la protesta contra la cimera. Com ho veieu? Per mi és una oportunitat.
És una oportunitat seriosa perquè els partits agafin i del que n'hi deien d'objectius es reafirmin en els objectius que tenien. És a dir, l'oportunitat perquè Esquerra es defineixi d'una vegada, actuï d'una vegada com es defineix. És a dir, es defineix com a independentista, però ha estat aprovant i ha estat constantment al costat del repressor, el govern espanyol. Aquesta vegada pot ser que per fi actuï a favor de Catalunya com ho feia abans del 2017. És una oportunitat per Junts per agafar i demostrar que és una organització amb vàlua i una organització ferma que ocupa un espai electoral al costat de Catalunya. És una oportunitat pel nostre president Puigdemont per demostrar la seva capacitat de lideratge. És una oportunitat per Catalunya per reivindicar tot allò que realment aspira a ser i que no ha perdut dintre de les seves necessitats. Que el concepte d'oportunitat, perdona, el concepte d'oportunitat del Josep és diferent al que, diguéssim, d'alguna manera postulava Comuns i PSC. I és una oportunitat, Ingrid, pel carrer. Recordo que fa, quan van anunciar aquesta cimera, qui va començar a fer bullir les xarxes no va ser ni un partit, ni l'altre partit, ni una organització, ni l'altra organització, i no penso anomenar ningú. Va ser gent que anava pujant convocatòria. Què fem? Què fem? Què fem? I a partir d'aquí, totes aquestes organitzacions s'hi han sumat. A veure si hem après la lliçó. Aquesta manifestació és manifestació del carrer. I hem d'anar tots, i hem de ser tots. I hem de ser, diguin el que diguin els partits i les organitzacions. Aquesta ha de ser una moguda de carrer contra, i ara sí et contesto la pregunta, una provocació per part del govern espanyol que vol fer veure que aquí ja no passa res, i a més, i ho hem de recordar, és una reafirmació del Tractat dels Pirineus. I això ho hem de fer valdre també. Però sobretot hem de tenir molt clar que aquesta manifestació del 19 de gener ha de ser una manifestació de carrer. I si volen els partits, els permetem que s'hi sumin. Serà una prova que demostrarem si hi som o no hi som. El ministre de torn ha dit que l'independentisme ja se ha acabado i lo proclamen sus propios líderes. Això als mitjans de comunicació d'ahir vespre. Ells mateixos, el govern espanyol, diu que ja està llest l'independentisme i que els propis líders ho diuen. Demà ho veurem. Demà pot ser que realment doncs, acabi el senyor president del govern dient, mira, han sido 25.000 i eren 2 milions. 25.000 no són nada. No, demà no, el 19. El 19 haurien de sortir els 2 milions. El 19, si tenim collons, ho hem de demostrar aquest dia. I si no, doncs, escolta, plaguem. Aquest dia hi hem de ser tots. Perquè si aquest dia només són 25.000, o 30, que la Guàrdia Urbana dirà que són 12, no, mira, eren 2 milions, companyeros europeus, ja està, ja, eso ja està diluït, ja els hem acabat amb ells. Ara sí que dia són capaços de treure 1 milió de persones a Barcelona i bloquejar tot Barcelona, en parlaríem, A veure, lligo amb el que deia ella de que... molt curtet, sí, titular. Amb en Fontana. És la gent la que mou el poble. I aquesta gent, al llarg de la història, ha sigut la que realment ha fet el país. El dia 19, tothom a Barcelona. Un bon final. Josep Arasa, moltes gràcies. Ingrid Vilanova, moltes gràcies. Joan Terrada, per cert, les festes de Sant Raimon, anaves amb el paperet i al final no ho has ensenyat. Escolta, les festes de Sant Raimon, sí senyor. Va, ensenyo. Festes de Sant Raimon, felicitats als organitzadors. Companys, comença sí, divendres que ve una setmaneta de festes espectacular, amb la salseta... I amb l'Ingrid, que no... Per cert, Ingrid, compraràs el llibre de les memòries del príncep Henry o què? De cap de les maneres. De cap de les maneres. No m'interessa en absolut. Molt bé. Són unes memòries d'una estrella de sèrie B. Era una provocació 2. Vinga, demà més Rambla. Adéu, vagi bé.